Cavalls de Malavella és un lloc on volem promoure el benestar dels cavalls i promoure maneres també d'entrenar amb ells de la forma més respectuosa. El cavall, quan l'estudiem a la natura, hi ha una sèrie de coses que ens donen indicacions. Llavors, per exemple, la vida en manada. Per què viuen en grup els cavalls? Pues perquè a la natura són animals que són caçats per altres animals carnívors, no? Llavors, el viure en grup els hi suposa tenir més seguretat. Què passa? Que quan tu poses un cavall que viu sol en una quadra ja no pots sociabilitzar, i llavors aquest cavall després es pot deprimir, apareixen també comportaments que es diuen estereotípies, que és quan un cavall repeteix un comportament moltes vegades. Pot fer un ball així, pot mossegar, pot tragar aire. Pues si sabem que els cavalls necessiten viure en grup, nosaltres el que fem en la domesticació intentem traslladar aquesta necessitat. A la natura s'ha observat que els cavalls fan recorreguts molt llargs. Nosaltres aquí el que hem fet és dissenyar un circuit perquè els cavalls puguin anar de l'aigua al menjar i que estiguin moguent-se el màxim possible. Llavors, un altre factor molt important és l'alimentació, perquè en les hípiques tradicionals el que fan és donar una alimentació que no és la que és més adequada per al cavall en si, no? Si tu analitzes el que fan a la natura, que és caminar i anar menjant, i en general mengen herbes seques. Llavors aquí el que hem fet és basar la seva alimentació en donar ferratge, que són herbes tallades i assecades, i així menjant el màxim d'hores possibles el ferratge a disposició. Si el teu cavall està bé i es troba bé i està en bona salut, tu pots treballar millor amb ell. Si el teu cavall el tens tancat en una quadra i no li dones una bona alimentació, no té relacions socials, que li ensenyen les regles de respecte i així, tot és més complicat. Si tu, per exemple, tens un cavall o compres un cavall, has de prendre una sèrie de decisions. Per mi, la primera i la més important és el lloc de vida del cavall, que ha de complir aquestes tres coses, que estigui amb companys, que tingui espai i que tingui menjar 24 hores. Després hi ha una coseta que jo crec que és una miqueta d'adaptar-se als nostres temps. Per què? Perquè els cavalls fins ara portaven ferradures per treballar una hora, no? O sigui, tu el treballes una hora i 24 porta la ferradura. Doncs nosaltres li donem la volta i diem, 24 hores estàs sense ferradura, el teu cos funciona en el seu rendiment complet i aquesta hora que hem de treballar, o aquestes 2, 3, 4, 5 hores que vulguis treballar aquest cavall, li pots posar unes botes, que són amb uns materials actuals, de plàstic flexible, velcros. Nosaltres aquí muntem sense ferro a la boca, va lliure. Això és una cinxa especial i fa que el cavall no se li apreti tant la panxa. La cinxa serveix per aguantar la cadira. Moltes vegades em diuen, no? Ai, és que és millor muntar sense sella. I en aquest cas és un error pensar que muntar sense sella és millor. Per què? Perquè la sella serveix a repartir el nostre pes en els costats de l'esquena del dos.